En aquest projecte veurem com interactuar amb la placa, amb el nostre dispositiu mòbil via Bluetooth. Es comença mitjançant els pins als que el mòdul Bluetooth es troba connectat. S'estableix un nom i una contrasenya per a poder rebre-lo des del mòbil. En aquest cas, vegem un enviament de text que s'executarà cada segon. Connectem via Bluetooth. Des del mòbil indiquem la contrasenya. Utilitzem l'aplicació Arduino Bluetooth Controller. Des de la terminal podem observar el text rebut. En aquest cas, anem a activar el LED al rebre'l per la terminal A i apagar-lo en cas de rebre'l per la B. En l'últim exemple, podem observar com la placa té un comportament en el que el LED s'encén a través de la interacció amb el sensor. Després veurem com interactuar via Bluetooth.